Si no usas a la Marta y la Nerea, les lo explicarán muy bien. Sí, espero que se expliquen muy bien. Guglielmo Marconi va ser un enginyer elèctric, empresari i inventor italià. Marconi va néixer el 25 d'abril de 1874 a Bolònia. Era el segon fill de Giuseppe Marconi i Dani Jameson. Marconi va començar a fer els seus primers invents durant l'època en la qual estudiava a la Universitat de Bolònia. Tots els invents eren sobre les ones electromagnètiques per la comunicació telegràfica. Després de molts estudis, va aconseguir que els resultats de les seves investigacions s'apliquessin a Gran Bretanya durant l'any 1896. Dos anys després es va fer una prova a Itàlia. L'any 1899 es va fer una demostració pràctica dels seus descobriments a França. Marconi va patentar la ràdio en un únic país i va fer servir per la seva realització 14 patents d'un altre inventor, Nikola Tesla. Encara que Marconi no va inventar totalment la ràdio, sí que va aconseguir que es comerciés. L'any 1901 decideix travessar l'Atlàntic i marxar a viure a Terranova, on el 12 de desembre de 1901 rep la lletra M en codi Morse, transmesa des de Cornualles per un dels seus ajudants. L'any 1903 estableix als Estats Units d'Amèrica l'estació WCC per transmetre missatges a l'est o oest. En la seva inauguració van participar Theodore Roosevelt, el president dels Estats Units, i el rei Eduard VII del Regne Unit. Un any més tard, arriba a un acord amb l'oficina de correu britànica per la transmissió comercial de missatges mitjançant la ràdio, iniciant-se així el primer diari oceànic que rebia les notícies per ràdio. El seu nom es va sentir per tot el món, ja que la ràdio va tenir molta importància i va salvar moltes vides. Després de l'enfonsament del vaixell Republic l'any 1909 i el Titanic l'any 1912. L'any 1909 obté el Premi Nobel de Física compartit amb Carl Ferdinand Braun. Durant la Primera Guerra Mundial, Marconi va ser designat responsable de les comunicacions inalàmbriques de totes les forces armades. L'any 1918 va ser nomenat membre vitalici del Senat del Regne d'Itàlia. Quan va acabar la guerra, va continuar treballant al seu vaixell Electra, que estava transformat en un laboratori. L'any 1929 li van atorgar el títol de marquès. Guglielmo Marconi va morir el 20 de juliol de 1937 a Roma. Marconi és un dels més destacats impulsors de la radiotransmissió a llarga distància. També va establir la llei Marconi. Va desenvolupar un sistema de telegrafia sense fils, sent el guanyador del Premi Nobel de Física, l'any 1909. Marconi és conegut com l'inventor de la ràdio, però això no és el del tot correcte, ja que el seu dispositiu de transmissió radial el va elaborar a base de nombroses patents i experiments anteriors d'altres científics i inventors. Destaquem a Nikola Tesla, Henry Hill, Michael Faraday, entre altres. Marconi va ser responsable d'impulsar i explotar comercialment molts d'aquests estudis quan va crear el seu propi mecanisme per l'emissió i recepció d'ones radials. Per aconseguir èxit amb el seu projecte, Marconi crea The Wireless Telegraph and Signal Company i s'encarrega de comercialitzar la ràdio i tot l'equipament corresponent al mateix. Marconi va guanyar, com he dit abans, un Premi Nobel, però també va guanyar la medalla Franklin, de l'Institut Franklin. Va ser president de l'Acadèmia d'Itàlia i va ser anomenat marquès pel rei Víctor Manuel III. Marconi està inclòs al Saló de la Fama del Museu de Telecomunicacions i Difusió de Chicago. En el seu honor es lliuren els Marconi Radio Awards, un premi que es dona cada any des de l'Associació Nacional de Radiodifusió dels Estats Units d'Amèrica.
Si voleu saber més coses sobre Marconi, podeu consultar la biblioteca de l'escola o del barri. També trobareu molta informació al blog. Quan estudi... Clar que ho hem fet molt bé, si sóc tu i jo. Creguda? Sí, cregu. Vull deixar una cançó de ser Sálvame. Sálvame, ven nadando a mi. Allà no li dius res, no? Vols que li digui? Sí. Com també te dius? Doncs et diré que això no és ni... Tu sí que vales ni el número uno, ni cap programa de televisió. Això és molt millor, això és la seva informa que és molt millor. Vinga, Adriana, que si continues parlant em vaig a comprar el raïm. Exacte, Anna. A més, és bo fer propaganda. Té raó. Ara tornem al programa. Per cert, amb qui estava? Estava amb Samuel Morse. Saps què he dit? No sé si ni el que has fet. Fixa't tu si sabré això. Ha fet Morse. És que no t'enteres, Contreras? Què és Contreras? Bueno, seguim. Ha dit hola. És que això és un altre programa. Veus com no t'enteres? Molt bé, Nerea, que tu veu. Que estem en un examen? Veus com no t'enteres? Vinga, posa't a dormir. Bueno, el Manel ens ha fet un vídeo de Morse. Samuel Finley Brice Morse va néixer el 27 d'abril de 1691, a Boston, als Estats Units d'Amèrica. Era el primer fill del geògraf i pastor de Didiana Morse i d'Elisabeth Ann Finley Brice. Començà a estudiar a la Phillips Academy d'Andover i després va estudiar a Yale College, formant-se en filosofia religiosa, matemàtica i veterinària de cavalls. També estudia electricitat junt a Benjamin Silman i Jeremy Dye. En els seus anys d'estudiant, descobrí que li agradava molt la pintura i decidí dedicar-se a ella. Però alhora també estava molt interessat en els avenços de l'àmbit d'electricitat. Treballava a Boston per un editor i decidí viatjar a Anglaterra per estudiar dibuix a Londres, on es convertí en un pintor reconegut. Quan tornava a Nova York, s'havia convertit en un dels retratistes més importants del país i formava part dels grups intel·lectuals més distingits. L'any 1826 va ser un dels fundadors i primer president de l'Acadèmia Nacional de Dibuix. Als 27 anys coneix a Lucrecia Walker. Es casà amb ella i van tenir 4 fills. Lucrecia va morir quan el seu fill petit tenia 7 anys. Més endavant, Morse tornaria a casar-se. El seu interès per l'electricitat es concretà a la tornada d'un viatge fet per Europa. L'any 1832 dissenyà el primer telègraf i començà a desenvolupar la idea d'un sistema telegràfic de fils ferros amb un electromagnet incorporat. El 6 de gener de 1833 realitza la seva primera demostració pública del seu telègraf. A l'edat dels 41 anys, intenta construir un telègraf pràctic. L'any 1835 va aparèixer el primer model telegràfic que desenvolupa Morse. 2 anys més tard, abandonà la pintura per dedicar-se completament als seus experiments. Morse va ser un líder en el moviment anticatòlic i antiimmigrant dels mitjans del segle XIX. L'any 1836 es presentà per ser alcalde de Nova York, havent només 1.496 vots. Morse treballà per unir els protestants contra les institucions catòliques i volia prohibir la participació dels catòlics dels càrrecs públics. A més de limitar la immigració des de països catòlics. A l'any 1878 havia perfeccionat el seu codi de senyals a base de punts i ratlles, el codi Morse. Intentà implantar línies telegràfiques primer als Estats Units i després a Europa, però no ho va aconseguir. Aconseguí després de molta lluita que el Congrés aprovés el projecte de llei
per proporcionar 30.000 dòlars, designats a construir una línia telegràfica de 60 quilòmetres. L'1 de maig de 1844 es va fer una de les primeres demostracions fer servir una nova línia. El 24 de maig de 1844 va transmetre el missatge que el faria més famós, allò que Déu va crear des de Baltimore fins a Washington. Morse guanyà una gran fortuna amb la qual comprà una extensa propietat i en els seus últims anys es dedicà a fer obres filantròpiques, aportant diners a escoles i a la universitat. Morse morí de pneumonia el 2 d'abril de 1872, als 80 anys, a la seva casa del nombre 5 del carrer 22, oest de Nova York, i va ser enterrat a Brooklyn. Si voleu saber més sobre Samuel Morse, podeu consultar els enllaços del blog i els llibres a la biblioteca de l'escola o del barri. El Manel ho ha fet molt bé. Bé, fins aquí el nostre programa. El nostre últim programa. Quina pena, vas a plorar? Vinga, Diana, que l'any que veig ho anaré. No, hi ha una cosa que els espectadors no saben. Sí, el què? Nerea, si tu ja ho saps, l'any que ve la Paula, el Pol i tu no estarem.